L'oficina jove del Montsià canvia d'ubicació i estrena nou emplaçament a peu de carrer. El local és just al davant del casal, la seva antiga ubicació, i el dota d'un espai independent amb molta més visibilitat per als joves que, a més, podran consultar l'oferta de cursos, activitats i consultes en matèria d'habitatge i ocupació que ofereix l'oficina d'una forma molt més còmoda. Un espai molt més accessible, molt més visible i que ens aporta, no, a fer una atenció molt més directa, molt més individualitzada, molt més a peu de carrer, no, i directament de cara a la persona jove, que segurament serà molt més fàcil, no, poder accedir a ella i poder-la ajudar i disposar, no, de tots aquells serveis que tenim. Aquesta nova seu pretén apropar encara més els serveis que ofereix als joves i que necessiten orientació i ajuda ara més que mai pels efectes de la pandèmia. A més, també representa l'aposta ferm de les administracions en polítiques de joventut. Aquí hi ha dues esferes que s'hauran de treballar molt intensament, l'esfera de l'ocupació i de l'emancipació, que encara s'han afectat encara més greument arran dels efectes de la pandèmia que hem viscut aquests últims anys. Des de la proximitat és com millor es pot atendre, com millor es pot donar a conèixer un servei d'acompanyament, d'informació, d'assessorament en l'àmbit del treball, en l'àmbit de la salut, de la mobilitat internacional també, i que per tant aquest assessorament, diguéssim, ara és més proper als joves i per tant entenem que podrà ser millor. La nova oficina jove ja està oberta i continua oferint una gran oferta de serveis per als joves, ara més prop que mai, a peu de carrer.